Evidentment veig la gent al meu voltant, tota la meva família estan pillats per hipoteques, la gent al meu voltant ho està, i entenc que aquesta solució de l'organització col·lectiva pot ajudar-nos. Teníamos una empresa de transporte, nos iban muy bien las cosas, teníamos una hipoteca, la empresa de transporte con la crisis fue a la quiebra total, nos hemos visto arruinados y a día de hoy estamos viviendo por debajo del umbral de la pobreza. Veus a les famílies, veus el drama que es viu, veus que no van seguir pagant perquè no podien, perquè es van quedar sense feina. De momento a mí no me ha llegado el desahucio. Yo estoy con la ejecución hipotecaria, entonces ahora les he insistido mucho para que me hagan la dación en pago y el alquiler social y estoy ahí apretándoles para conseguirlo. Pero lo que tengo muy claro es que si vienen a desahuciarme me van a tener que sacar la fuerza y como no me arreglen lo del alquiler social, yo le pego una patada a la puerta y entro de ocupa, que es lo que estamos haciendo ahora mucha gente. Meto de ocupa en mi propia casa, pero yo no permito que mi hija se quede en la calle. En un primer moment entres i comences a conèixer casos, i en el moment en què coneixes els casos més directament, jo crec que és molt difícil llavors aturar-ho. Si s'aconsegueix algun tipus de canvi, serà per la pressió que la població pugui fer al govern, i no perquè el govern tingui cap mena intenció de fer-ho. Els intentem moure tots els fils que puguem a nivell local per buscar una solució i ajudem a l'afectat a que sigui ell el primer que vagi a l'entitat bancària a demanar que es paralitzi el procés. Aquí el problema es que los bancos no tienen buena voluntad. Los bancos lo que quieren es cobrar. No les importa tu situación, no les importa que estés en el paro, que tengas hijos, que no puedas ni comer. A ellos lo que les interesa es cobrar. Quan les entitats bancàries no escolten els afectats, l'acompanyem alguna de nosaltres per augmentar una miqueta la pressió. Persones afectades i solidàries que ens hem organitzat per poder fer front a aquesta situació. Com que sabem que és difícil, que les entitats bancàries són molt reticents, anem fent una miqueta de mobilització ciutadana, fem difusió, encartellem, convoquem a la gent i el dia del desnonament doncs intentem congregar a gent i que quan arribi el secretari judicial no hi tingui accés i per tant acabi desestimant el desnonament aquest mateix dia i segurament apretant una nova data de l'avançament. Nos suele dar resultado las dos o tres primeras veces y luego sucede que a lo mejor la cuarta vez se presentan a la fuerza y entonces ya no podemos ahí hacer nada, ¿no? La policía muchas veces nos hemos encontrado con que ha actuado con violencia para sacar a las familias de las casas. Yo he visto arrancar rejas de una ventana, entrar en una casa, coger a una señora con un bebé en brazos y sin ninguna contemplación echarla a la calle.